Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Marta Pascal, presidenta de JNS i diputada al Parlament. Bona tarda. Molt bona tarda. Comencem parlant de joventut. Quin era el seu ídol adolescent? Mira, doncs em costarà respondre la pregunta perquè a mi sempre m'ha agradat molt el futbol i ja sé que és un esport que potser a priori no és molt de dones i per tant, com que soc molt del Barça, sempre m'he fixat molt en jugadors de futbol, per tant te'n puc dir molts, però bueno, des del xiqui que fa molt temps fins als actuals jugadors del Barça. I l'ídol polític? Home, tens referents, no? Tens gent que evidentment et marquen, no? I gent del dia a dia que els veus a treballar, com pot ser el president Mas, com pot ser la consellera Rigau, gent molt solvent, però també et fixes molt en grans homes i grans dones que ha donat la política i que ha donat el món, no? Per tant, no sé, Mahatma Gandhi o Winston Churchill o qualsevol dona que s'hagi posat en política i que hagi tirat endavant un projecte. Com es va iniciar en política i a quina edat? Jo em començo a involucrar a la Joventut Nacionalista de Catalunya, que és la meva entitat, més o menys amb uns 20-21 anys, i ho faig per començar amb la militància política però més de caire passiu, és a dir, allò que hi ets però que potser no hi ets de forma més activa, i és a partir de l'any 2008 que sí que començo a agafar responsabilitats i que això s'acaba agafant una roda. També diré que jo sempre he estat molt vinculada al Consell Escolar del meu centre, era delegada de curs, sempre he tingut molta inquietud pel que són, els projectes col·lectius i el millorar el dia a dia en el món en què jo cada moment he estat, per tant, el món escolar o després, evidentment, en el món de la meva entitat. Parli'ns del seu món tecnològic. Quin telèfon mòbil té i quina xarxa social utilitza més o quina li sembla més interessant? Jo hi crec molt en el tema del 2.0 i en el tema de la tecnologia. De fet, soc d'aquesta generació que hem nascut pràcticament amb el mòbil sota el braç. Actualment tinc un iPhone i per tant tinc totes les xarxes socials aquí integrades. Utilitzo molt Twitter, utilitzo molt Instagram, Facebook, la veritat és que tot bastant linkat i intento projectar el missatge i la meva feina del dia a dia a través de les xarxes perquè és una bona manera d'explicar-te, però intento també defugir d'algunes demagògies, a vegades el tuit fàcil, sinó que intento aportar alguna circumstància, el que he viscut, alguna opinió, etc. Parlem ara de literatura. Quin llibre dels que més l'ha marcat ens podria recomanar? Hi ha un llibre que m'agrada molt i que he llegit un parell de vegades, que és Laura, la ciutat dels sants, que, sabeu, està ubicada, a Vic, de fet, en diu Comarquinal, Vic és la meva ciutat, jo crec que retrata bé aquell món, aquella societat i aquella ciutat d'aquell moment, no? I és un llibre que he llegit un parell de vegades i que sempre hi penso i que sempre li tinc alguna referència. Parlem del seu cantó musical. Quin és el seu grup o cantant preferit? He estat sempre molt de rock català, molt dels Pets, molt d'Axen Busto, molt del Sopa i ara actualment molt dels Manel, Blaumut, els Amics de les Arts, però també aquests cantautors catalans, i ara penso per exemple en la Joana Serrat, que malgrat música en anglès marquen una línia pròpia, de música pròpia, que la veritat és que sempre m'ha cridat molt l'atenció. Digui'ns una pel·lícula a recordar. Em va agradar molt La vida de los otros, em sembla que és un bon retrat històric que s'ha de veure i que convida a reflexionar. Té alguna afició? M'agrada molt esquiar, m'agrada molt el running, últimament m'hi he aficionat molt i si puc, tot i que ara tinc molt poc temps lliure, però si puc m'agrada la cuina i compartir espais amb els amics. Amb quina fita donaria per acabar la seva carrera política d'una manera satisfactòria? Jo sempre dic que em vaig fer militant de la Joventut Nacionalista i de Convergència Democràtica perquè sóc independentista i perquè vull una societat més justa. Això és molt difícil, sobretot la part de la societat més justa, perquè evidentment sempre vols millorar. Però evidentment si aconseguim la independència de Catalunya crec que aquells que hi creiem ens haurem, des d'una perspectiva personal, omplert molt, perquè haurem aconseguit una de les fites que tenim. Quins valors destacaria per a un jove per triomfar en el segle XXI? Jo crec que s'ha de ser molt pencaire, que has de creure molt en el que fas, has de tenir il·lusió, has de ser capaç de saltar els obstacles que et posa la vida i que et posa l'entorn, saber treballar amb equip i jo crec que sobretot tenir clar que sol pel món no vas enlloc, per tant necessites la gent, però que evidentíssimament si tu no hi poses el teu esforç personal les coses no surten bé. Bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns i fins una altra. Moltes gràcies, un plaer.